sigla ben gran, les sigles plurals que ens representen i la sigla de compromís, la paraula compromís, el nom de la nostra coalició i la foto dels nostres candidats, com veieu, no realment que si no la fem ben grans. No? En molts pobles i ciutats, fins i tot, la publicitat que estaven fent tenia les cares de tots els candidats que presenten les candidatures i tot el món ha donat la cara. És a dir, nosaltres farem la cara des del nom de la nostra coalició fins també la gent que forma part d'ella. No? A partir d'ahir, com que no tenim res que amagar, hem dit les coses ben altes i ben clares. Ho hem dit durant la campanya, ho hem dit durant els últims 4 anys i ho seguirem fent durant els propers 4 anys. No? Jo volia fer una referència a el que ha dit també la Junta Electoral respecte del moviment Democràcia Real. Els joves que estan acampats en les grans ciutats davant de les institucions més importants. A mi em sembla, primer, definitori que novament una resolució judicial se materialitza en vots particulars i en un marge estret de majoria, és a dir, 5, 4 i una abstenció. Definís molt bé el que ha decidit la Junta Electoral i a mi particularment em sembla una vergonya que la Junta Electoral estiga limitant el dret de manifestació que no s'anul·la perquè n'hi hagi un procés electoral. La gent que està acampada no està demanant el vot a ningú, no està interferint en el procés electoral, estan exercint el seu dret a manifestació pacífica que no s'anul·la en unes eleccions perquè això no és un estat d'excepció ni d'alarma ni de setge per suport, sinó que estem en un procés democràtic, no estan acampats a la porta de col·legis electorals, no coaccionen a ningú, sinó simplement expressen la seva indignació. I jo crec que l'expressen, a més, amb molta por per la situació en la que estem vivint. I això contrasta molt amb la resolució que la Junta Electoral fa 4 anys va prendre quan un multimilionari sense vergonya que va venir així a extorsionar aquesta ciutat, el senyor Bernie Ecclestone, va dir que duria la Fórmula 1 a València si la gent votava PP. I aleshores la Junta Electoral va dir que això ho feia en el seu exercici de llibertat d'expressió. Així venia un senyor, amb molts diners, un multimilionari, a dir-li als valencians el que teníem que votar si volíem el pan i circo este del PP, i ens va dir que o se votava PP o no n'hi hauria Fórmula 1, no? En una extorsió sense precedents en un procés electoral, i la Junta Electoral va dir que això era llibertat d'expressió. Jo no entenc per què un senyor, per molt ric que siga, pot interferir d'aquesta manera, i això sí que era una interferència directa en el procés electoral, i uns xavals i xavales que estan pacíficament de les places de les nostres ciutats i pobles no tenen res a remar d'ahir expressant també la seva opinió. No? Bueno.